Ja hem vist que és en el segle XV quan culmina la consolidació progressiva de l'economia, la cultura i la literatura catalanes. Després d'aquells segles d'esplendors, la unió dinàstica del Regne d'Aragó i el de Castella, a finals del segle XV, comportarà uns canvis sociopolítics i culturals de grans dimensions. A partir d'aquest moment, i sobretot després de la Guerra de Successió, la minorització del poble català s'accelera. A principis del segle XVIII, els Borbons conquereixen la corona d'Aragó i imposen el castellà. Alhora, es fa desaparèixer el català de tots els usos públics. Als segles XIX i XX, les classes socials altes es castellanitzen de manera generalitzada. La llengua catalana queda relegada als usos col·loquials. Tot i això, la industrialització de finals del XIX fa aparèixer una burgesia al Principat de Catalunya, sobretot, que reivindica una opció, diguem que, nacionalista. Aquest període es coneix amb el nom de Renaixença. Poc de temps després, Pompeu Fabra, l'any 1913, posa els fonaments d'una reforma lingüística que va fixar les bases de la gramàtica catalana actual. És un moment important per a la cultura catalana perquè la voluntat política té en aquests moments un objectiu bastant clar, la normalització de la llengua. I potser, només potser, s'hauria aconseguit plenament si no fos perquè a partir de l'any 1939 arriba el franquisme i decapita amb vehemència tots aquells intents de salvar la cultura catalana. Els darrers quasi 40 anys de democràcia s'han caracteritzat per una lluita constant entre dues tendències. Per un costat, l'esforç per la recuperació cultural i lingüística enfront de la inèrcia demoledora iniciada, com sabeu, a partir del segle XVIII i que hi ha aguditzada durant el franquisme que no s'ha pogut frenar amb eficàcia. L'Espanya democràtica no ha acabat d'encaixar el fet nacional català en l'estructura de l'Estat. Aquesta discrepància ha revifat en els darrers temps un moviment independentista que ha pres volada sobretot al Principat de Catalunya. A pesar de tots aquests daltabaixos històrics, la llengua catalana té encara una vitalitat sorprenent, una literatura reconeguda internacionalment i gran suport entre els sectors acadèmics, educatius i intel·lectuals.